Silicon ens permet prescriure alguna medicació. Per fer-ho hem d'anar a la pestanya de prescripcions. Aquí, on te posa medicament, podem anar a lupa i podem visualitzar tots els tractaments que ens permet, com a infermera, prescriure. Per exemple, podem prescriure una lactulose. Si no la trobem en tot el llistat, una altra forma és buscar aquí amb el cercador i posar lac i buscar. I ens sortirien les dues presentacions que podem prescriure. Per exemple, que volem prescriure un sobre, se'ns obre aquesta pestanya on ens informa la dosi, si és de 10 grams, i els consells d'administració. Si estem conforme amb el dia, l'hora i tot és correcte, diem guardar. Llavors ja podem tancar. Ens quedaria amb color verd i subratllat perquè és una prescripció que ha fet l'infermeria i ja per acabar de confirmar-ho només hem de clicar a confirmar, que ens surt el pop-up que ens diu que nosaltres és aquest usuari. Llavors ja quedaria com una dosi ja confirmada i podríem anar a la pestanya d'administració i confirmar que hem administrat aquest Dofalac.